La Fundació poder estar en aquest espai natural ha estat molt important, perquè no és fàcil l'accés a la terra, perquè aquí ens han fet sentir com a casa, perquè les tres àrees del projecte, que són cavalls, persones i natura, aquí tenen un entorn ideal per desplegar-se i per expandir-se i créixer, perquè a nivell de cavalls, els cavalls han estat amb una qualitat de vida i de presència en el Parc del Garraf, jo crec que immillorable. Després, a nivell de persones, la proximitat amb l'àrea metropolitana ens ha permès aprofundir i augmentar l'impacte de la tasca social en persones en risc d'exclusió social, que amb la plenitud dels cavalls troben molts recursos positius per ser més feliços, per millorar la seva qualitat de vida. I després, a nivell de natura, doncs, és bastant evident, no?, que la presència dels cavalls incrementa la biodiversitat, afavoreix la vida, per tant, i també fa una bona previsió d'incendis, del risc d'incendis que disminueix. Per tant, és com totes les àrees en plenitud i alineades. És a dir, que jo penso que això no passa sempre. La sensació que tinc jo al Garraf és de que tot és fàcil, que som benvinguts, l'Ajuntament d'Olivella ens fa costat, la direcció del parc ens fa costat, i això és un regal. Jo estic molt, molt feliç d'estar aquí. Doncs un dia com avui el que ens queda és fer una mica de reflexió d'aquests 6 mesos que aquests animals van arribar. Ara, a l'entrar, em deia una senyora, tia, els cavalls els veig molt més macos, molt més ufanosos, estan més grassos. O sigui, això era una mica l'objectiu d'aconseguir que uns cavalls que venien d'una zona com era la zona del Berguedà i venien cap al Garraf, que era tota una aposta difícil perquè igual venien aquí i no trobaven suficient aliment com per poder tirar endavant tot aquest hivern. I la veritat és que jo diria que la realitat ens ha superat i ha sigut un èxit. I també voldria aprofitar que les dades que hem anat obtenint a partir del que han menjat aquests animals en el territori, a banda de tota la feina que fan per evitar incendis, que s'han menjat moltíssim d'aquest sotabosc, només com a dada, és que s'han menjat 80 tones d'una de les herbes, diguéssim, o de les herbàcies que aquí al Garraf veiem molt abundants i de cara als incendis és que amb molta facilitat pren. Aleshores ha sigut impressionant, doncs, que aquesta, la tasca que han acabat fent. A l'altra banda. Oh!